ni en el DNI fa falta identificar-se en quina relació de parella tens o això, no? D'alguna manera el més important és que es conserva l'essència de la indumentària, que les persones quan es visten respectant la tradició i el que són els elements, no? Essencials. Exactament. I just aquest debat que dius que es posava damunt la taula arran d'aquest cas, d'aquesta denúncia que feia una parella, Alicia i Laura, de la falla Castelló-Alacant, perquè la nòvia volia eixir acompanyant-la a d'ella, sent fallera major, i volia fer-ho vestida amb una indumentària que fora més acorde. Aquest debat és que no, el debat sí que ha d'existir, però en el sentit que és que no s'ha de plantejar en un reglament de la mateixa manera que hi ha coses anacròniques com per exemple que la dona no pugui anar a una brusa. I és que no s'entén una dona sense brusa, vull dir que són coses que la societat ha evolucionat d'aquesta manera. Comentàvem que, per exemple, el cas de les policies, que en el seu moment o altres funcions anaven en falda i avui en dia van en pantaló i no passa res. Doncs l'important és sempre l'essència. Mantindre l'essència, i essència jo crec que tenen prou els convidats que té la meva companya Berta Baidez. I hem d'anar molt ràpid perquè tenen un bebè per ahí, veritat, Berta? Mireu quina família, però família fallera.